Hola, bona tarda. Sovint les persones ens queixem de que tenim sempre el cap carregat, que ens costa molt relaxar-nos, que ens costa molt entrar en equilibri o inclús ens costa molt a l'hora de fer meditació concentrar-nos. De ben segur tenim la ment bastant intoxicada amb totes les notícies que corren, tot el que ens expliquen, les nostres pors, els nostres sentiments. I llavors és com una bola que es va fent grossa i és molt complicat i molt difícil poder relaxar-se. Ara us donaré uns punts que us ajudaran a l'hora de relaxar la ment i desintoxicar-la. El primer és molt fàcil i és practicar el silenci entre 10 i 20 minuts al dia. És a dir, busca un lloc on no hagis de tenir interrupcions i és igual que sigui amb els ulls oberts o amb els ulls tancats, durant 10 minuts intenta no parlar. I intenta també callar la ment, vol dir que la ment tampoc parli. Totes aquelles veus que sentim, respirar i ens podem, per exemple, inspirar mirant una flor o podem inspirar-nos escoltant una música, però el que hem de procurar és durant aquest temps estar en silenci mental. Un altre punt a tenir en compte seria revisar les nostres creences. Sovint tenim creences que no ens les hem qüestionat mai, perquè formen part del nostre sistema familiar. Però, tot i així, de vegades grinyolen amb el nostre sentiment. Vull dir, tinc creences que a l'hora de la veritat entren en qüestió quan jo les analitzo. Llavors, és molt interessant esbrinar una mica quines són les creences que sí que s'adeqüen a la nostra manera de sentir i quines no. Llavors hem d'intentar canviar totes les que calguin. Inclús encara que sigui una creença familiar, si nosaltres no és vàlida per al nostre sistema de vida, l'hem de treure. Un altre punt important per desintoxicar la ment és buscar temps per tu mateixa. Vull dir, tenir temps, un temps dedicat al teu benestar, al teu autocomplaença, vull dir, a l'estar tu bé sigui anar a passejar, bé sigui anar a la perruqueria, bé sigui quedar amb una amiga. Vull dir, però és molt important dedicar un temps de qualitat a tu mateixa. Un altre punt que és molt interessant per tenir una ment en equilibri és fer o menjar alguna cosa diferent, com a mínim, un cop a la setmana. Això fa que sortim una mica del nostre espai de confort en quant a hàbits o en quant a gustos o sabors. I eixamplem la ment sentint o provant una cosa totalment diferent. Després ens agradarà més o menys, però com a mínim un cop a la setmana fer o menjar alguna cosa totalment diferent. El següent punt que us comentaré serà tancar els ulls i escoltar música de manera regular. Nosaltres, en el meu cas, que jo treballo amb música, està com a molt integrada, i gairebé no la sentim. O hi ha gent que només es posa música per animar-se i per estar com a més vital. La meva proposta és una mica diferent, és tancar els ulls i escoltar música de manera conscient. Tant més si és una música més suau o és una música més animada, però el que és molt important és sentir-la, no només escoltar-la. Durant 15 minuts és molt important també, un cop a la setmana, com a mínim, sentir la música. Tancar els ulls i deixar-se omplir per aquests sons que normalment el que fan és connectar amb la nostra vibració i modifiquen també el nostre estat anímic. Però el fet de fer-ho amb els ulls tancats
prens consciència dels sons. I això és molt interessant. Un altre punt que és molt valuós per desintoxicar la ment és aprendre a dir que no. Això hi ha molta gent que és un problema perquè el dir que no representa negar-se a atendre coses que normalment estan disposats a sacrificar per als altres, no? De dir, estar sempre en disposició d'atendre els altres. I està bé, però quan no sabem dir que no, és com si necessitéssim ser útils sempre i en tot moment. I això pot ser una cosa derivada de que si no compleixo amb el que em diuen, potser no m'estimaran. Llavors és molt important també saber posicionar-se, dir quan una cosa la puc fer i em ve de gust, doncs ok, però si em demanen una cosa que jo he de modificar l'estructura que jo tinc en aquell moment, o no puc, o m'és molt complicat fer-ho, doncs saber dir que no. De vegades, quan així directament costa, una fórmula senzilla és dir deixa'm que m'ho pensi i t'ho contestaré després. Llavors, clar, aquest fet de deixar que m'ho pensi ja dona a entendre a l'altra persona que potser diràs que sí o potser diràs que no, però no és un sí a tot. El que també ajuda a desintoxicar la ment és fer esport de manera regular. Tant és l'esport que facis, ha de ser el que t'agrada. Vull dir, si no t'agrada nedar, doncs pot ser anar amb bici. Si no t'agrada anar amb bici, pots anar a fer footing. Si no, doncs pots anar a jugar al futbol. Si no, pot ser anar a ballar. El cas és entendre que fer exercici de manera regular és una cosa que oxigena el nostre cervell i és molt necessari per desintoxicar la nostra ment. Altra cosa que també és molt interessant a l'hora de tenir un equilibri és dormir i descansar. Tenir una son de qualitat. Aquí hi ha un problema, que hi ha molta gent que no dorm suficients hores, bé perquè està massa estimulat o bé perquè ha agafat aquest hàbit. O també pot ser que per circumstàncies que potser no coneix no tingui una son de qualitat. I això és una cosa molt important i s'ha de regular. Perquè, clar, el fet de descansar i dormir ajuda a la regeneració cel·lular del nostre organisme i també, evidentment, a la del cervell. I, per extensió, la de la nostra ment. Llavors, dormir suficients hores d'un son regular és bàsic per tenir un bon equilibri intern. I després poder donar el màxim a nivell energètic durant tot el dia. També a tenir en compte està el tema dels mòbils. N'ha parlat molt i hi ha coses que potser ens encaixen més, hi ha coses que potser menys. El que sí que és cert és que és una eina que, tot i ser molt útil, però està constantment emitint vibracions que no sempre ens afavoreixen. Llavors, si durant el dia és complicat desatendre el mòbil perquè el fem servir per la feina o per relacionar-nos, sobretot a l'hora d'anar a dormir, sí que és molt interessant posar-lo en mode avió o deixar-lo una miqueta allunyat d'on estem nosaltres. 1,5 metres, 2 metres, no cal que estigui fora de l'habitació, però sí molt important que no estigui just a la tauleta de nit. I per últim, el que va molt bé per desintoxicar la ment és atrevir-se a somiar. Tenir somnis és important perquè això el que fa és oxigenar la ment i intentar incloure a la nostra vida coses diferents. Jo puc somiar amb viatges, puc somiar amb coses que vull fer o coses que vull aprendre, i aquest fet de somiar fa que es generin endorfines, que són les hormones que s'agreguen quan estem feliços, doncs m'ajuden també a desintoxicar la ment. Així doncs que aquests punts que són molt bàsics i són molt senzills, doncs ens ajudaran a tenir una ment sana, saludable i més vital.
Espero que sigui interessant i que us sigui útil. Moltes gràcies.